Catalunya participa en un projecte líder de detecció del càncer d'àmbit internacional. El president José Montilla ha destacat que el nou Centre Nacional d'Anàlisi Genòmica és una fita cabdal en l'àmbit de la recerca biomèdica al nostre país. Ho ha afirmat en la signatura del conveni que posarà en marxa aquest centre de recerca i que ha comptat amb l'assistència de la ministra de Ciència i Innovació, Cristina Garmendia. El nou centre de seqüenciació genòmica, únic a Europa, s'instal·larà al Parc Científic de Barcelona i assegurarà la competitivitat de l'Estat en aquesta àrea estratègica. Avui som davant d'una oportunitat excel·lent per la projecció internacional de Barcelona, de Catalunya i d'Espanya en l'àmbit de la recerca biomèdica. Som més a prop de fer petits avenços que ens acostin a grans solucions. El cap de l'executiu ha remarcat que els governs serem on hem d'estar, al costat dels nostres investigadors, del talent i de l'excel·lència, i sempre apostant fort per les polítiques de recerca i innovació.